Piquen, et molesten, et fan por, et neguitegen. Però saps que són necessàries per la supervivència de tots els ecosistemes? Les abelles són imprescindibles per un bon funcionament de l'ecosistema. Si desapareguessin, tot l'ecosistema quedaria greument afectat. Les abelles, igual que altres pol·linitzadors, són bioindicadors. La seva desaparició representaria una gran dificultat per la vida al planeta. Però això segur que ja ho sabies. En vols saber més? Et pica la curiositat? Acompanya'ns, un itinerari per la cultura, la literatura, l'art i els llocs més emblemàtics de Palafrugell, inspirat en el món de les abelles. Les abelles saben matemàtiques? La perfecció del rusc. Mira el teixit del suro pel microscopi i et sorprendràs. Del brunzit al sorolisme, la música de les abelles. Observa el teu voltant, hexàgons per tot arreu, l'art, l'arquitectura, l'escultura, la pintura. L'admiració per les abelles ve de molt lluny. T'has preguntat què feien els ibers amb la mel i la cera? Saps que són presents en la literatura més arrelada a Palafrugell? Les abelles ja tenen prou amenaces. El canvi climàtic, l'efecte hivernacle i les espècies invasores. No en siguis un més. Et pica la curiositat?